Cada any mengem una mitjana de 6 a 8 melons per persona. I és clar, ni tots són iguals ni tenen la mateixa qualitat. Per a millorar-la, investigadors de 14 grups de tot Espanya han col·leccionat fins a 68 varietats de meló i n'han seqüenciat el genoma. I han vist que el meló té 27.427 gens. 63 estan associats a la dolçor d'aquesta fruita, 26 amb el color de la seva polpa i 411 amb resistència a malalties i plagues. Ens trobem a Mercabarna, en aquest cas el lloc on es distribueix la fruita i la verdura a la nostra ciutat. I concretament el meló, estem interessats en treballar amb ell degut a que el nostre país és el cinquè país productor de meló i el primer exportador mundial. Jordi García Mas, cap del programa de Genòmica i Biotecnologia de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, ha coliderat el projecte Melonòmics per desxifrar el genoma del meló. Millorar les qualitats del meló, com la resistència a malalties, el gust i el color, tindrà un benefici directe en la indústria agroalimentària. L'any 2012 se'n va desxifrar un genoma genèric i ara s'està comparant amb totes les varietats que existeixen per detectar els gens implicats en les diverses característiques del meló i escollir les desitjades. Així el que nosaltres podem aconseguir és entendre la variabilitat que hi ha i poder correlacionar-la amb gens que seran els responsables d'algun dels caràcters que les empreses de llavors volen millorar en l'espècie. Fins ara s'han classificat 68 varietats de meló que es podran creuar segons les necessitats del mercat. La selecció de les millors llavors es farà al laboratori i així hi haurà la certesa que la collita tindrà els resultats esperats. No fan modificacions genètiques, és a dir, aquí no estem parlant d'organismes modificats genèticament, sinó que el que estem fent és la millora clàssica de tota la vida, però l'estem accelerant gràcies a l'eina potent que tenim, que és el coneixement del genoma. El gran interès econòmic que hi ha al darrere del meló ha unit empreses privades i entitats de recerca públiques. Una unió, però, que els científics auguren que acabarà en divorci si l'actual panorama de crisi no canvia de rumb. Estem en una posició molt bona a nivell científic, internacional. El problema que tenim ara, una situació global de crisi, és que les retallades en recerca són brutals i això molt probablement farà doncs, que en els propers anys no avancem a la velocitat que ens agradaria.